el Centre de Difusió Tecnològica de la Fusta i el Moble de Catalunya, amb seu a la Sènia, impartirà cursos de noves pràctiques de millora en sostenibilitat i competitivitat per a empreses de sector fusta i moble. Els cursos formen part del projecte aprovat per la Fundació Biodiversitat en el marc del programa Emplea Verde. S'impartiran en diferents comunitats autònomes, començant per Catalunya. En aquest cas, es realitzà un primer curs entre el 6 i el 12 d'abril a la Garriga, a Barcelona. Un segon curs a la Sènia, del 9 al 13 d'abril. Els cursos són de caràcter mix, amb una part teòrica presencial i una altra de pràctiques tutoritzades a distància. El material acadèmic present conscienciar empreses i treballadors del sector i la importància de la sostenibilitat, millorar els coneixements sobre codis de bones pràctiques en la producció, així com difondre els beneficis de l'aplicació de l'ecodisseny a partir de la comprensió d'esta metodologia i aprofundir el coneixement dels nous materials amb característiques millorades de sostenibilitat dins dels nous cursos del CENFIM a la Senia per a empreses de la fusta i el moble.